Una nit molt llarga relata la història de tres amigues, Elba, Ivet i Marina, que, malgrat ser valencianes i haver nascut per ací, la seva família va haver d'emigrar al sud de França per treballar a la verema. Aleshores, elles aprofiten un creuer, un vaixell dels que va pel Mediterrani, perquè fa algunes visites a ciutats nostres, com per exemple Castelló de la Plana. Aleshores, volen veure els seus orígens, han viscut des de menudes sempre allà, i quan arriben a Castelló tenen l'ànsia per poder visitar les coses, els monuments més importants de la ciutat, i s'alien amb un altre personatge que els serveix de guia, però no poden exactament complir el que volen perquè algun fet ocorre, no? M'he inspirat en les normes que m'havien dit i el text. El text, com acaba de dir Manel, se trata d'una història inesperada que els passa a tres xiques que van de creuer, es passa exactament a les 10 de la nit i es passa en el Padrí de Castelló. Jo ho deixo ahí perquè tampoc hi ha que dir més coses, perquè és molt interessant la seva lectura.